estem amb el duo La La Land. Avui farem una entrevista a Francesco. Millor dit, a la seva dent. Doncs comencem. Hola, aquí tenim el nostre amic Francesco. I avui li farem una entrevista de la seva dent. Quan va ser i on? Va ser el divendres al parc i em vaig donar amb el balancí a fer a la dent i me la vaig fer. Molt bé. Quina va ser la reacció dels seus pares? Que em van portar al lavabo, vam agafar gels del bar amb un drap i me'l van posar i em vaig anar a casa a la boca. Després de la reacció dels seus pares, què va passar? Vaig anar al dentista a que em posin la dent i que me l'enganxessin. Quants punts et van fer? 3 punts. Et va fer mal? No, perquè tenia anestèsia. Oh, que valent! I bueno, i així s'acaba la nostra entrevista. I... Adéu!